final el que busquem és ja la victòria, no? Que ens pugui donar també una miqueta de confiança més en certes accions. Sí que estem ara relacionant coses de la primera jornada de la segona, a nivell físic, a nivell mental, a nivell tècnic, tàctic. Crec que hem de seguir millorant, hem de millorar molt. Hauríem de començar també a recuperar jugadores que estan lesionades, que ens poden també donar una vida més, no? durant el partit i res, retrobar-nos amb el camí de la victòria i al final jo crec que això també ens donarà confiança per seguir encarant la temporada.